En el marco de la sección de entrevistas a portavoces de entidades LGTB, hablamos hoy con Joaquín Ruqueta, presidente de Gais Positivos y secretario general de la coordinadora LGTB que nació en 1986. La Coordinadora LGTB de Cataluña es el paraguas de varias entidades. La Asociación de Homosexuales, Bisexuales y Transsexuales e Inmigrantes, la Asociación Cristiana de Gays y Lesbianas, Discapacitados Gays, Diversidad y Discapacidad, el Espacio para la Información LGTB en Santanem, Gays Positivos, Grupo de Amigos Gays, el Grupo Joven, el Grupo Lescat y Pandora, que desarrolla su trabajo en el ámbito de la educación y la igualdad hombre-mujer. Ruqueta apuesta por la unidad de acción del movimiento LGTB a partir de plataformas que sumen esfuerzos y sensibilidades para abordar los retos pendientes, entre ellos la ley contra la homofobia. Uh, Explícanos una amiga uh, la historia de la coordinadora, cuán quan es, cuántas entidades hay ha, y, bueno, no sé si que tenemos actualmente. Sí, la coordinadora va néixer l'any 1986, com eh, llavors era la coordinadora d'iniciatives gais, o sigui, era com una mena d'entitat, i llavors sí que eh, amb el temps es va convertir en una mena de paraigues doncs altres grups, i d'aquests grups van néixer entitats. Eh? I per tant, amb el temps s'ha convertit en una federació d'associacions. Eh? Eh, cada associació, en aquest sentit, té uns objectius molt específics. No? En aquests moments, eh, diguéssim que hi ha set entitats que són les que estan uh, tirant endavant la casa, que en aquest sentit són la ACATI, que és l'Associació d'Immigrants LGTB, eh, uh, l'Associació Cristiana, uh, també LGTB Agil, de gais i lesbianes Agil, uh, Diversitat i Descapacitat, és una entitat nova que s'acaba d'incorporar a l'última Assemblea General i que per tant també és una realitat nova, no? perquè uh, doncs parla de, tracta doncs, uh, tot el que són el col·lectiu LGTB amb un altre tipus de discapacitat, eh? diguéssim, no discapacitat física, sinó en aquest cas discapacitat intel·lectual, que també doncs, és un tema doncs, que a la societat doncs, encara cal treballar molt, perquè sovint es pensa doncs, que les persones amb discapacitat intel·lectual no tenen uh, vida sexual i res més lluny de, de la realitat. No? Uh, també una altra entitat que feia tot el que és comunicació a través de temes de ràdio, com ens entenem, l'Espai per la Informació LGTB. Uh, evidentment, Gais Positius, que és una de les entitats que, formada per gais zero i que a més a més és una entitat doncs, que va néixer doncs, al principi també de la mà de la coordinadora quan va aparèixer la pandèmia de la sida no? o sigui, va néixer per una necessitat perquè en aquell moment homes gais s'adreçaven a la coordinadora i deien que hi havia eh, què passava, que tenien la sida, no sabien què era era una crisi terrible i a partir d'aquí se'ls va deixar en espai, es va crear un grup i d'aquest grup doncs, va acabar eh, naixent Uh, aquesta entitat, Gais Positius, que és uh, l'única de tot l'estat formada única i exclusivament per gais Eh, no? uh, També el grup de mig gais, LGTB, que també és un grup molt potent, que fa moltes activitats uh, a nivell uh, lúdiques, però també pel que fa a la memòria històrica, doncs han fet molt bona feina, exposicions, i també una de les entitats que també s'ha integrat uh, darrerament, que és Pandora, uh, recursos dona, treballa sobretot en tema de dona i en temes d'educació. Eh? les entitats que hi ha ara. A partir d'aquí, a part de tots els serveis i projectes que fan les diferents entitats, que com heu vist doncs, té objectius molt específics i s'adreça també a col·lectius molt, molt directes, també tenim diferents serveis a la coordinadora des del principi, no?, des que va néixer. El més emblemàtic i que és, diguéssim, el vaixell insignia de la casa és el 900 Rosa, que és un telèfon d'informació eh, gratuït que està atès els 365 dies a l'any per voluntaris i voluntàries a eh, LGTB i que estan formats amb una formació molt extensa i que eh, es fan dos cursos de formació durant l'any en el que es forma extensament els voluntaris, eh, sobretot en temes de VIH, eh, de drets i de tota la informació que fa referència a tot el col·lectiu LGTB. Diguéssim que és la, el servei més important, a part de, també dels doncs, serveis d'internet, etc. I després hi ha altres eh, serveis més novedosos que també s'estan incorporant ara, com és un servei, eh, que creiem molt interessant dirigit al col·lectiu transexual, eh, que és el eh, que l'hem anomenat Dits, que vol dir dones immigrants treballadores del sexe, que s'adreça doncs a, a reducció de danys i d'alguna manera doncs a, a repartir material preventiu, a fer formació entre eh, doncs aquestes persones que, que es dediquen, en aquest cas, a, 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 al treball sexual eh, dins del col·lectiu de transsexual. I també una altra assessoria que també és doncs, interessant, que també estem incorporant recentment, que és una assessoria per la imatge també de, de les dones transsexuals, quan les persones transsexuals estan fent eh, doncs la seva resignació i d'alguna manera doncs, clar, necessiten doncs, anar veient la, la, seva, la seva imatge. Doncs també tenim una persona estilista doncs, que els assessora, i els acompanyen en aquest procés eh, de, del seu resignament. Eh? Serien les més últimes, les més novedoses. I eh, de cara no? a una, un gai, una lesbiana, un transsexual, mm -hmm. un bisexual, que estiguessin veient l'entrevista, què els hi diries o què, què els hi pot aportar vint de la coordinadora a treballar o a fer-se voluntari? Eh, quin, quin ambient es trobaria? En, quines, en quins llocs es pot mm -hmm. ubicar? Sí, eh, normalment l'important és, sobretot, que hi hagi una persona doncs, que, que es vulgui dedicar, doncs, a, a, en aquest sentit, doncs, a, a treballar pel col·lectiu. És important també el fet doncs, que tingui una formació. No? En aquest sentit, sí que eh, oferim formació doncs, a tot el col·lectiu. Que és molt important que la persona estigui formada en molts aspectes. No? I a partir d'aquí, a part doncs, de, les, de, de les habilitats que tingui aquesta persona, doncs, també pot oferir diferents serveis, incorporar-se, i també, sobretot, fonamentalment, a través de, del curs de formació de voluntaris i voluntàries que fem, que, doncs, a part d'entrar en el nou centre, doncs, també et permet doncs, accedir doncs, a diferents assessories, a diferents, també, eh, bueno, diferents plantejaments, etc. No? O sigui, sempre hi han coses a fer eh, en aquesta casa. Després també, des de, bueno, com, a, com, a, eh, líder que eres de la coordinadora, quin balanç fas eh, del, del que s'ha aconseguit fins ara del moviment LGBT? Uh, eh, tenint en compte que en 30 anys eh, pràcticament, bueno, no sé si s'ha aconseguit tot, això on ho diràs, però s'ha avançat molt, Vull dir, fa recentment ha sortit la sentència que avalava el, uh -huh. el, el matrimoni entre persones homosexuals sí. com valor és el que s'ha aconseguit fins ara. Clar, o sigui, eh, jo penso que tot, tot el balanç que podem fer, no, de de tota aquesta feina, de, del resultat doncs, que hem anat tingut al, al llarg d'aquests anys, és evidentment una força doncs de tot el col·lectiu de persones que s'hi han dedicat moltíssim, no? Eh, però clar, encara que creiem que hi ha moltíssima fe i també potser, almenys aquí, no, a, a casa nostra, sí que d'alguna manera anat treballant doncs doncs cada entitat, no? Pensa que hi ha moltes entitats, que això és molt bo perquè hi ha molta diversitat, però a vegades també doncs, eh, tenim les forces una mica doncs, eh, disseminades. No? Eh, des de fa temps no? que moltes entitats ens doncs, anem trobant i en diferents espais i anem veient que hem de fer, hem d'anar molt més enllà. No? Eh, D'alguna manera sí que potser en alguns moments hi havia divergències o diferències ideològiques entre entitats, però ha arribat a un punt en què eh, pensem que hem d'estar molt units. No? Jo penso que l'altre dia, a la celebració doncs, de, en el monument, LGTB, on vam celebrar doncs, la sentència favorable de, del Tribunal Constitucional. En aquest sentit sí que era evident doncs, l'eufòria, la joia que hi havia i la, la, la unió no? de totes les entitats al marge de, de coses del passat. No? O sigui, pensem que hi ha entitats doncs, que potser doncs, antigament potser eren antagòniques, però pensem que ara no, que hem fet un, un camí i un procés. I això d'alguna manera hi estem treballant. Hi estem treballant i volem doncs, totes les entitats catalanes a agrupar-nos en una mena de plataforma, no? seguint una mica eh, els esquemes que s'han fet en altres moviments, com poden ser el moviment de la lluita contra la sida, per exemple, doncs, que han establert eh, una, una bona força doncs, per fer incidència política, que és una, la nostra tasca fonamental. No? I en aquest sentit anem per aquí i fer una mena de plataforma de les diferents entitats recollint totes les eh, sensibilitats del col·lectiu LGTB. I el, bueno, una mica també el, el, el que havia comentat, històricament com valores, eh, dins de lo que és la, la reivindicació de l'LGD, la consecució de, de lo que és el tema del, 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 del matrimoni i, i el fet dels de, de resultats de la lluita, i què creus que queda pendent sí. de, cara, o de cara, a banda d'una mica la uh -huh. unitat que has plantejat sí. ara, de una comunitat uh -huh. d'acció, de cara al futur també que quedaria pendent. Sí, clar, queden moltes coses. Primer, perquè eh, uh, ha sigut eh, uh, molt ràpid, hem vist que la nostra eufòria, però de seguida ens hem posat també doncs, a treballar doncs, per veure l'homofòbia d'alguna doncs, manera que diferents sectors han començat doncs, a llançar. No? I per tant, hem d'estar molt preparats. O sigui, hi ha molta gent doncs, que moderant uh, no? i seguiran retallant els nostres drets d'alguna manera o menyspeant-los i per tant hem de preparats. Hi ha un tema fonamental, creiem que és el tema d'una llei contra l'homofòbia. Aquests dies estem farts de sentir declaracions uh, terribles no? de determinades persones i de determinats mitjans de comunicació que a vegades pensem que també doncs, han de fer molta autocrítica no? i en aquest sentit doncs, també eh, uh, els governs i eh, uh, bueno, la societat civil també s'ha d'implicar i ha de veure que això no ho pot permetre, no? perquè d'alguna manera socialment durant aquests set anys, si parlem del tema del matrimoni, és un tema que socialment està molt acceptat, socialment, i per tant el que no podem permetre tots i totes és que se'ns continuï denigrant d'aquesta manera. Per tant, sí que, creiem com a un tema fonamental una llei eh, que persegueixi tot el que siguin delits d'homofòbia, de en aquest sentit, especialment el tema de l'homofòbia, i que persegueixi, perquè eh, en, hi ha altres temes doncs, que històrics doncs que sí que s'ha preservat i que és impossible, o d'alguna manera seria impensable que algú fes qualsevol tipus de declaració doncs, eh, en altres termes. No? Per tant, creiem que el tema de l'homofòbia també és un tema que s'ha d'empapar de, eh, doncs, tota la societat. Una gent també apunta, per exemple, temes com, com homofòbia social, o eh, l'altre dia també, eh, algun, algun activista que també apuntava temes com l'ensenyament o el bullying sí, eh, homòfoba... El, bueno, a les escoles, a instituts, com valoreu això també aquí des de la coordinadora, que sí, a... uh -huh. esteu d'acord amb aquestes afirmacions? O com? Sí, sí, és un tema que evidentment s'ha de treballar moltíssim a l'escola, això és un tema pendent i que moltes vegades des de les entitats, bé sigui per parlar, evidentment, de treves de, de, de la diversitat, no? uh, també en, en temes d'educació de, doncs, sexual i reproductiva, o sigui, són temes doncs, que costa molt, doncs, a les escoles per parlar d'aquests temes. Uh, estem pensant també el que ha passat doncs, amb, amb la llei aquesta no? de, que hi havia doncs, de la signatura doncs, de, de la ciutadania. No? Uh, van retallant d'alguna doncs, manera espais on doncs, diguéssim la canalla doncs, podia, i la, la gent jove doncs, pugui percebre diferents aspectes, com pugui ser la diversitat, com pugui ser el respecte, uh, etc. I per tant, Eh, en aquest sentit, i continu, aquests dies doncs, han sortit també una notícia doncs, horrenda no? d'Holanda, no? d'un nano doncs, que, que ha patit un bullín terrible i fins a, i tot ha arribat al suïcidi. I això també està passant a casa nostra. No? I fins i tot doncs, a vegades doncs, eh, rebem trucades no? de llocs, de llocs molt tancats, de llocs molt petits. Per tant, s'ha de fer molta pedagogia. Això és una pregunta des del el, el telèfon eh, que teniu d'atenció d'alguna manera, o des del coneixement de la pròpia entitat, Claro, por ejemplo el, el bullying homofóbico es una realidad mol, entre comentes, invisible, cuando a mí claro. no lo en contra, No sé si si tenía algún tipo de de dades o algun tipus de, de casos que hàgiu pogut treballar sí. o que hàgiu rebut a la coordinadora? Que bueno, res, recentment la FILGTB doncs, va, uh -huh. saps que ha fet un, un informe recollint aquests temes no? i per tant creiem que és un tema que s'ha de treballar molt, s'ha d'implicar moltíssim a les escoles no? i per tant el, sistema educatiu ha de ser peça clau, no? conjuntament amb els pares però amb tota la societat i per tant des de les escoles també s'ha de fer moltíssima tasca a part del que es pugui fer doncs, a, a les llars individuals, però és una tasca comuna i per tant doncs, també hi ha una responsabilitat en aquest sentit governamental, no? en aquest sentit, d'educació, doncs, de, de, ben sigui del ministeri, del departament d'educació, d'ensenyament, perquè creiem doncs, que és fonamental. No, no es poden eh, seguir doncs, menyspreant drets o eh, deixant de parlar de temes que són molt eh, evidents. No? Eh, per tant, doncs, hi ha d'haver una protecció també a la infància en aquest sentit. I a aquests nanos doncs, els hi ha d'anar suport i evidentment impedir doncs, que hi hagi doncs, aquests casos.